Anna, ja pots començar, ja l'he engegat. Ja va, això? Ja va, va. Se me siente? Sí. Hola, bona tarda a tothom. Avui he vingut a veure les meves germanes a ensenyar-los la meva bolsita de l'amor, que serveix per reavivar la llama de la passió. Nenes, esteu a punt? Pensa que veureu unes coses que segurament no hi esteu acostumades, Espera, mentrestant, vols un xiclet, mentrestant? Va, menjem un xiclet. Comencem, Pau. Què? Anna, va. La cremeta meravellosa i fantàstica que fa que tot llisqui a la mar de bé. La podeu provar, la podeu Ah, que és crema hidratant, Sí, més o menys. Hidratant. Ui, que transparent, A veure. Sembla l'eczema, va bé? Sí. Jo... És com l'aloe vera, aquesta fulla, no? El cacau pels llavis, Nenes, A veure. la meva amigueta Què? Gussilu. El que jo. Guaita, això tu passes per la cara i vibra. Veure? Vibra una mica, va molt bé per les Ah, no, no vibracions. vibra. A veure què més Això fa llum, això te posa a dormir, fa llum. Ah, això és molt divertit, nenes. Mira, Un huevo de gallina. Guaita. no s'aguanta dret, Trenca. Cling. I surt aquesta cosa aquí, Hem fet truita! que va a la mar de bé. A veure. Proveu-lo, Oh, que proveu-lo. és això? Això no es menja, no es menja? Mira, te Pots poses fer el el que dit i vulguis. fas un massatge al dit, no? Oh, suave, Veus, veure? suave, mira. Oh. Està bé. Ara una cosa que la vam comprar, però no sé per què serveix. Això. Ho veus? Que jo crec que és per, com una arracada o com un collaret, no ho sé. No, això és nena. llama No he més... estrenat mai. Cling, cling. Ah, no. Oh, és un termòmetre, per si estàs una miqueta alterada, te poses el termòmetre i te diu... A veure... 39! Estàs caliente, estàs Caliente, caliente. caliente, saliente. Doncs Oh. apa, cap a la cama. Nenes, i ara Si vas calenta, pren menta. us presento la joia de la corona. Què? Uiteu. Aquest xiclet s'enganxa a les dents. És bo per això, El pingüino màgic i fabulós per descobrir i reavivar la teva llama de l'amor. Quina llama, què diu? Ves, On santa. te llames? A veure, digui'm, llama? Llama? No, això no va, Anna, no va. M'ho imaginava més gran, No, Petit això, de sobres. Penseu que quan no hi ha milió, aquest jo som la mar d'amics. Oh, però no va la pila, no va. Bueno, Sí, perquè sí, escolta. me oyes, me Ara oyes. estava pensant jo, espera. Doncs amb tot això podeu reavivar les vostres llames de l'amor. Coses. Sí, m'agrada Tu, molt això, tu em va aquesta? No ho sé, però a mi això Però no. com que soc això és meu. per estrenar, saps? Això encara Vaig a hauria provar de totes ser aquestes com a coses, tu, a veure com aquestes funcionen, coses aquest com ocel fa llum, el pingüino igual m'ha explicat una cançó a la nit, en compte, no sé, ja veurem. Doncs va, me'n vaig cap al lavabo, Déu macos. Ja vinc, Tu, Maria Teresa, maca, que això ho he de fer servir jo avui, Au, vés-li buscar, doncs va, vés-li buscar. Escolta, m'ho porto tot, que encara m'ho agafaràs tu. Doncs va, marxeu, que jo vull anar a la Teresa! nova, que mira que s'avorrit, Vine això, cap va. aquí. Vaig a canviar el canal, va, me posaré l'Esperança. Que m'agrada Vinga! molt, l'Esperança. Ara el telèfon, ai, la porta, no, home, no, jo no obro avui, tu. Vull mirar Doncs, si t'ha agradat el capítol, subscriu-te, sisplau, per favor, home, subscriviu-vos, que necessitem subscriptors, que ens volem anar a les Maldives, Au, maco, subscriu-te.